Bé, bona tarda a tothom. Us donem la benvinguda a la 8a jornada de comunicació de l'ACO que organitzem amb l'agència Flama. Alguns petits avisos. Els convocants som l'Acció Catòlica Obrera. Gairebé tots ens coneixeu, som un moviment que aquest curs celebra els 70 anys de la seva fundació. Som un moviment d'acció catòlica especialitzada en el món del treball i bé, doncs, som a la vora d'uns 700 militants que ens organitzem en grups de revisió de vida i que el que fem és celebrar la fe comunitàriament i mirar de portar la bona nova en aquest context que és el del món del treball. I l'agència Flama és una agència creada l'any 2005, és una agència de notícies cristiana i catalana sense ànim de lucre, en la qual doncs, treballen dos professionals i també un equip de voluntaris. La seva web és agenciaflama.cat. Va ser creada per la Subfederació dels Equips de Pastoral de la Política i de la Comunicació de la Federació Cristians de Catalunya, que en el seu moment doncs, va impulsar una de les persones que avui ens agradaria també tenir presents, que va ser l'estimat bisbe Joan Carrera. Els continguts de Flama són d'accés gratuït i bé, doncs, els recursos que recullen al final són sobretot doncs, per mantenir l'equip de persones que hi treballa. Avui la taula rodona doncs, la moderarà el director de l'agència Flama, que és el Jordi Pacheco, que també bueno, és d'aquests periodistes que té diverses gorres, no? També té aquesta, avui farà servir aquesta, però també és director de la revista Foc Nou i a vegades doncs, també publica algun llibre, com per exemple algun ara que s'acosta a Sant Jordi, el de Ser algú per algú, que parla de l'obra social de Santa Lluïsa, no? Lluïsa de Marillac, i bueno, diguem, entre les moltes coses que fa. També volíem dir-vos que també donem les gràcies a Cristianisme i Justícia, que ens acull, ens deixa aquesta sala d'actes. I bueno, amb aquesta finalitat hem deixat una capseta aquí a l'inici de la sala per si us va bé i considereu oportú doncs, fer un petit donatiu que el que farem serà recollir-ho i donar-ho a Cristianisme i Justícia. Només també avui volíem recordar a l'estimat Joan Guerrero, el fotoperiodista que va morir a principis d'aquest mes d'abril. Ell és una persona molt estimada pels moviments de la pastoral obrera. Va participar l'any 2018, no sé si recordareu, una jornada de comunicació que van fer a Santa Madrona amb el David Fernández i bueno, van poder tastar aquesta humanitat, aquesta senzillesa d'una persona que tenia una mirada molt especial. Doncs, Joan, avui també et volem recordar. I últim avís, a l'entrada hem deixat, tot i que molt sou de l'ACO, doncs hi ha revistes, els dos últims números, hi ha dos articles que us recomanem especialment. Un de la Mar Griera, que és del número 17, que parla de fet és el tema que suscita la jornada de comunicació d'avui, no? com aquesta presència del catolicisme més, podríem dir, carpetobetònic, no? com deien en els còmics de Mortadelo, però bueno, hi ha xitxa allà darrere. I després també hi ha un article sobre l'esperança en l'últim número, el 18, també molt, molt recomanable, de la Laura Mor. Així que, sense més, donem peu a la taula. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Joan Andreu, és molt amable, Joan Andreu. M'ha fet fins i tot publicitat del llibre, que jo no n'hi havia ni pensat. Molt bé, gràcies, benvinguts. Gràcies també a l'ACO per convidar-nos a participar els tres en aquesta, ser partícips d'aquesta 8a jornada de la comunicació, que a més ve amb un tema molt, molt oportú, no? L'hem titulat Catolicisme en diàleg, noves veus per transformar. Aquest és el lema de la jornada i, de fet, precisament també aquesta és la idea amb què intentarem descobrir com afavorir la presència mediàtica de veus que ajudin a donar una visió més àmplia i sobretot més real
de l'Església, dels seus moviments, una visió que d'alguna manera vagi més enllà dels anomenats sectors ultracatòlics, no? Que tenen a vegades unes iniciatives que generen més expectació i més interès mediàtica. Per fer-ho, comptem amb dues companyes que parlaran amb molt de coneixement de causes dels seus respectius àmbits. Una és la Laura Mor, que ja la majoria coneixeu, és periodista, membre de l'equip de comunicació de Fundació Badruna Catalunya Educació i exdirectora del portal Catalunya Religió. Gràcies, Laura. I la Marc Griera, sociòloga, professora de l'Autònoma de Barcelona, directora de l'ISOR i membre del Consell Assessor per a la Diversitat Religiosa de la Generalitat. Oi? I també deixeble de Joan Estruc, no? Si no ho vaig errat. Molt bé, doncs. Hem estructurat el diàleg en dos blocs. Primer, sobretot amb la Marc, ens situarem una miqueta en context, en el rerefons de tota aquesta reflexió, no? De la qual parteix aquest acte. De fet, Marc, el tema de la jornada parteix d'un article que ha mencionat en Joan Andreu abans, de la que vas publicar al revista Sal i Llum fa, penso, un any aproximadament, en què parlaves de, bueno, iniciatives que feien servir el Rosari, entre altres coses, com a forma de protesta, no? Rosari davant de clíniques d'abortistes, a la plaça Sant Jaume, crec que va ser amb motiu de la llei d'amnistia, que encara penso que encara no s'havia ni debatut, però ja es feia servir, es posava aquest element catòlic. Què busquen aquests grups amb aquestes manifestacions, Marc, des de la teva perspectiva com a sociòloga? Bueno, bona tarda a tothom. Primer de tot, moltíssimes gràcies per haver-me convidat, gràcies també a l'amabilitat de la presentació. És un plaer ser aquí, més que poder conversar a Laura, que ens havíem vist en pantalla i encara no ens havíem conegut. En fi, gràcies a tots. Ah, com contestar aquesta pregunta? Clar, m'allargaré una mica més amb aquesta primera pregunta perquè jo crec que és important posar sobre la taula el que ens ha passat o el que ha passat els darrers anys amb la presència catòlica a l'esfera pública. Veiem que, en certa manera, quan analitzem com el catolicisme s'ha expressat, ho ha fet de dues maneres diferents i que fins i tot són divergents, i per això a vegades ens ha costat analitzar-ho. Per una banda, hi ha hagut el fenomen que s'anomena culturalització de la religió, no? És a dir, la religió apareix com un element cultural i aquesta mena de defensa de la civilització cristiana, civilització enfront del creixement de l'islam, civilització cristiana enfront de... És a dir, hi ha hagut un ús per part de sectors de l'extrema dreta d'aquesta idea de civilització cristiana, d'aquest procés de culturalització de la religió per oposar-se, doncs, a l'existència de l'islam, a la pluralitat de la societat, no? Clar, per una banda, aquesta culturalització, i nosaltres, la majoria de sociòlegs, deien, bueno, el que està fent l'extrema dreta avui dia és a adoptar la religió com a identitat cultural exclusiva, no? Per oposar-se als altres, però ja no com a forma de religiositat, ja no com a forma de vivència de la fe, sinó que és exclusivament un fenomen cultural. Clar, en els últims 5 anys especialment ens trobem que hi ha una tendència gairebé oposada. Al costat d'aquesta culturalització trobem el que en diem una religionització de l'extrema dreta. Què vol dir això? L'ús de símbols religiosos i de rituals religiosos per identificar-se públicament com a membres portadors d'una determinada ideologia, no? És a dir, aquells mateixos que fa anys dèiem no, fan servir el cristianisme però com un tema cultural, no van mai a l'església, és més, molts, per exemple, grups com Azteoir, etc., havien intentat separar-se una mica de la jerarquia religiosa i mostrar-se també com a entitats seculars, i en els últims anys veiem un creixement d'aquest tipus d'ús de rosari, les misses a l'aire lliure, tot el que és la simbologia religiosa catòlica pareix segrestada per aquest tipus de grups que en sociologia diríem que ho fan servir com a marcador simbòlic, com una forma de dir reconeixeu-se, són nosaltres. Clar, això és el que en certa manera ens trobem en l'actualitat, amb aquest doble ús del catolicisme per part de l'extrema dreta, per una banda, per justificar la idea de que nosaltres, un nosaltres cristià, excloent, cultural, no cal que vagis a missa perquè formis part d'aquesta comunitat, que permet englobar-hi a molta gent a l'hora que fa frontera, i alhora aquest ús públic del rosari, del ritual, com un element d'identitat pública, com una mena d'estètica
perquè a vegades és més estètica que ètica segur, no? Però és més estètica que fer com a tal, però que serveix per distingir. També podríem anar molt més enllà, per exemple, i aquí a Barcelona jo crec que encara no ho tenim tan present, però, per exemple, l'altre dia m'enviaven de Madrid una foto d'una gran festa, per exemple, la Festa de la Resurrecció, no? On hi ha tot una que és una festa amb hakuna, no sé si us sona hakuna, no? Amb hakuna, amb tot un tipus de... Clar, hi ha tota una emergència creixent de joves que utilitzen símbols religiosos com a creació de gairebé tribal. Ja Maffesoli, un sociòleg clàssic, deia la creació de tribus, no? I diríem que allò religiós que era passat de moda, que era vist com arcaic, que no... i especialment, no, som cristians, però ja no veiem aquest retrocés, no? I per tant, sempre, i perdoneu-me aquí la... Sempre dic que encara som molt precària, o que la nostra mirada encara és molt precària, perquè és un fenomen que va canviar molt ràpid, aquesta situació. No sé si no sé si feia servir l'article la paraula perversió. És una perversió dels valors religiosos, aquest ús que se'n fa des d'aquests grups? Clar, a mi m'és molt difícil dir si és una perversió o no. És un ús instrumental, estratègic, dels valors religiosos. No tant dels valors religiosos, perquè no hi ha pròpiament... Després parlarem del discurs, no? I en la creació de narració i de narrativa. Sí, en aquest cas, en el cas de... Ara, per exemple, estem analitzant amb un investigador basc que parlàvem abans, el José Martí, totes les convocatòries per resar el rosari que van haver-hi en contra de la llei d'amnistia. Clar, quan analitzes una mica el procés, és que altra vegada l'estètica, l'objecte, la foto té molta més preeminència que no pas l'existència d'una comunitat o d'una fe, no? Sinó que és la voluntat de crear un nosaltres, i aquí clarament, no? El fet de que el catolicisme cada vegada més sigui percebut en tant que minoria cognitiva i especialment entre els joves, no? Si mirem les dades a Catalunya, per exemple, de joves entre 16 i 24 anys que es consideren catòlics, són una minoria. Aquesta minorització ha portat, o pot portar, perquè no té per què, però pot portar a construir-se en tant que minoria amb defensa, amb una voluntat de defensa defensiva, no? De diferenciar-se. I clar, aquí hi ha aquest ús instrumental, estratègic, de l'element religiós del símbol religiós com a mecanisme de diferenciació i de separació. No? Hi ha un altre aspecte que a mi particularment em crida l'atenció, perquè generalment són grups que defensen la vida, no? Des de l'inici, de fet defensa el magisteri de l'Església, no? Però es mobilitzen, per exemple, davant de clíniques, però no, a mi em sobta que no ho facin davant les morts al Mediterrani, per exemple, que també n'hi ha desgraciadament molt sovint, cada dia, o per altres qüestions com la guerra, sinó només unes certes facetes, no sé quina explicació podria tenir. Clar, aquí sí que jo crec que és important posar de manifest dues coses. Per una banda, aquest és un moviment que emergeix especialment a partir del 2004-2005, a partir de tot el que és, sobretot a partir del govern de Zapatero i les primeres manifestacions que trenquen el consens que hi havia fins llavors, que és que l'Església Catòlica es mantenia en l'espai privat. Hi ha tot un seguit de grups que davant d'un seguit de polítiques especialment promogudes pel govern de Zapatero, decideixen sortir al carrer. Llavors, en aquests moments, el punt de partida o l'element que vehicula la protesta és el tema moral i la lluita per la moral i la lluita i l'emergència de tot un seguit, nosaltres en diem emprenedors morals, tot un seguit d'individus que tenen una voluntat de fer gairebé creuades morals, que inverteixen a més diners, que inverteixen temps, paciència, recursos, en aquestes creuades que van creant-se dirigides a campanya a campanya, que si és el matrimoni entre persones del mateix sexe, que si després és avortament, que si després és la llei sobre el final de la vida, i són, a més, moltes vegades creen plataformes que es creen momentàniament, per exemple, l'última que va ser sobre el tema del final de la vida, la creació de Vividores, un grup que neix una mica del no-res, de cop són
diria, el José Martín, aquest sociòleg basc, és molt interessant perquè ell diu és un escenari multiorganitzacional perquè hi ha moltes organitzacions i és molt difícil saber qui es vincula, però que moltes d'elles són el que en diuen en anglès single issue, són contra una cosa, neixen contra l'eutanàsia, contra el matrimoni, contra tal, però després totes elles tenen un escenari comú. I un escenari comú que es construeix especialment, i aquí vaig amb el que tu deies, no? I es construeix especialment a partir de la creació d'una narrativa moral, d'un marc clau que es diferencia o s'articula a partir de la idea cultura de la vida, cultura de la mort. I aquesta idea de cultura de la vida i cultura de la mort i aquesta proposta a vehicular totes les demandes d'aquests grups a partir de distingir entre tot allò que promou la cultura de la vida, segons ells, tot allò que promou la cultura de la mort, és la que, en certa manera, ha promogut tot aquest seguit de campanyes. No? I això sí que, analitzant especialment l'oposició doncs, al tema de la llei del final de la vida, eutanàsia, però també avortament, veiem com aquest marc de referència, aquesta simplificació de la realitat que la construeix amb una mena de batalla moral d'uns contra els altres, altra vegada, no? Som una minoria cognitiva, estem amenaçats, això és una batalla contra la vida i els altres són els de cultura de la mort, nosaltres som els de cultura de vida. I aquest marc de pensament, aquest esquema cognitiu que és molt senzill, ha calat d'una forma molt intensa en molts sectors socials. I a més és el que permet també moltes vegades establir aliances transnacionals perquè molts grups, per exemple, evangèlics d'Amèrica Llatina, utilitzen el mateix marc, que és el que fa que aquests emprenedors morals, que són petites estrelles en el món de l'extrema dreta i del conservadorisme religiós, facin un festival a Madrid, després se'n vagin a Miami i després de Miami a São Paulo, no? És a dir, hi ha tota una xarxa i molt vehiculada a través d'aquesta idea de cultura de la vida, cultura de la mort, que és una idea abstracta de la moral que no, en certa manera, no es projecta com una ajuda a l'altre, al concret, al que mor aquí davant, al que té un problema allà, sinó que és una manera de classificar el món entre bons i dolents i en proporcionar uns mecanismes abstractes que cataloguen la realitat, perquè no són una forma d'aproximació a la realitat vivencial moltes vegades, no? Sinó més aviat aquestes macrocategories. Sí, de fet, aquesta aliança atlàntica que has comentat, no? És un altre punt que volia comentar, el teòleg Juan José Tamayo n'ha no? Fet referència, n'ha dedicat molts estudis, fins i tot un llibre, i l'anomena el Cristo neofascisme, no? Ell és el mot que han cunyat ell per referir-s'hi. I parla de polítics com Bolsonaro, Trump, etc., que agafen elements del cristianisme, del catolicisme, per justificar les seves accions, no? Que són bastant antievangèliques. Diu Tamayo que estem davant d'una nova religió. Estaries d'acord amb aquesta afirmació? Clar, jo ho trobo molt suggerent, però jo hi pensava, és que jo crec que no és ni és nova ni és religiosa. És a dir, ens trobem davant d'un fenomen que altra vegada no es revitalitza, sobretot a partir del 2004, sobretot també a partir... I aquí hi ha un filòsof madrileny que es diu Fernández Liria que diu l'esquerra va abandonar el cristianisme, l'ha regalat, no? I jo crec que és important entendre que aquest creixement d'aquests grups que vehiculen extrema dreta, catolicisme, són grups que han pogut avançar la seva agenda també perquè l'esquerra ha abandonat el cristianisme i, com diria ell, l'ha regalat. No? I aquí hi ha molts factors i el món tal com ha anat evolucionant els hi ha donat cabuda. De quina manera? Doncs la polarització social, el que es diuen les cultural wars d'Estats Units, les guerres culturals, aquest fet de generar cada vegada més, no? el context nord-americà on demòcrates i republicans bàsicament es diferencien
per la lluita amb els temes morals, que això passa a molts altres països, això dona esperona encara més aquests moviments, les xarxes encara més, és a dir, la geopolítica mundial, el creixement de, també no ens oblidem, el creixement de l'Església Ortodoxa, amb tot el que ha suposat, també amb tota l'emergència i també l'impuls d'un tipus de mirada cristiana, fa que, en certa manera, tot aquest moviment guanyi força i sigui molt difícil mostrar la heterogeneïtat del cristianisme, que fins i tot en el moment actual, i malgrat el papa que hi ha, malgrat la quantitat àmplia i intensa de moviments que mostren una altra cara del catolicisme, aquell qui és públic, aquell qui ha monopolitzat, aquell qui ha sigut capaç d'instrumentalitzar el símbol catòlic és l'extrema dreta, perquè tu veus algú resant al mig del carrer i no penses que potser és algú que està resant per una persona pobra que està allà o perquè no hi hagi morts al Mediterrani. Automàticament aquest clic mental de veure gent amb el rosari i dir són gent d'extrema dreta. No? I aquí és on la batalla comunicativa de moment, no se sap, jo sóc sempre molt optimista, de moment l'ha guanyat de llarg la dreta i l'extrema dreta. Per aquest fet, perquè quan parlem en termes de ritual religiós, la gent automàticament assimila que està parlant algú d'extrema dreta i perquè també quan s'utilitza el llenguatge moral s'està donant per suposat que és extrema dreta. Quan aquí jo crec que altra vegada és una renúncia de l'esquerra a utilitzar el llenguatge moral. La moral no té per què ser de dretes, què està bé, què està malament, com hem de viure, què és una bona vida, què és una bona societat. Són preguntes fonamentals de la vida humana i de la vida compartida. Però massa sovint aquest tipus de debats han sigut esquivats, han sigut incòmodes, han sigut abandonats, no? I aquesta conversa sobre allò que donem per suposat, i aquí és interessant entendre que moltes vegades, especialment quan estàs en un context més o menys ideològicament afí, donem per descomptat molts dels valors morals que compartim. Podem estar d'acord. Llavors no els posem sobre la taula i moltes vegades ni els defensem. Això ha fet que sovint els sectors d'esquerres que tenen una visió més progressista d'aquells elements morals no hagin construït un argumentari per defensar-ho ni els hagin publicitat a l'esfera pública. Potser m'estic avançant, però sí que aquest, jo crec que és important entendre com en una dècada gairebé aquesta conjunció que Tamayo en diu aquest feixisme ha aconseguit monopolitzar l'esfera comunicativa. No tant l'esfera social, no tant, però l'esfera comunicativa de la religió sí. Ja per centrar-nos una mica més en els mitjans, i ja pregunto també a la Laura, quan ve, per exemple, l'autobús d'Ateoir, no? Transfòbic, que és una organització que es declara catòlica, no? Per exemple, desperta bastant d'interès mediàtic. En canvi, no obstant això, per exemple, la pregària davant del CIE, no?, que convoquen regularment des de Migra Studium, els jesuïtes, no, potser, no sé si ho he vist algun cop, o qui diu aquest exemple en podria dir molts altres, però al final això per què creieu que interessa més el primer exemple als mitjans o... Podríem compartir ara entre tots què és el que és notícia i què no és notícia, què és el que fa que un tema entri a l'agenda dels mitjans, des de temes més espinosos i conflictius, doncs tenen sempre més de ganxo, quan hi ha això, no? Quan és una novetat, per tant, si és una cosa que convoquem anualment, deixa de ser una novetat. Si és un fet evidentment rellevant, d'actualitat, que ja està en el discurs, doncs és més fàcil, no? Perquè t'ajuda a justificar que allò que has estat explicant, no? És com si diguéssim que hi ha unes teories que es retroalimenten, no? Hi ha notícies que n'encadenen una altra, perquè t'estan explicant, no? Donant raó d'aquella que has tret el dia abans. Això és una mica el que se'n diu l'agenda, no? Dels mitjans. Si allò està a l'agenda, és més fàcil que t'ho comprin, no? Pensava en això del CIE, també hi havia l'exemple aquest de la vaga de fam, no? Que bueno, podria haver passat, penso, fins i tot més desapercebuda, perquè déu-n'hi-do el ressò que ha tingut.
llegia que havien tingut un impacte, bueno, 50 aparicions a mitjans, que havien aconseguit convocar líders polítics que havien anat a visitar, no? Aquestes persones que havien fet opció per denunciar amb la seva això, vaga de fam, denunciar tot el que està passant a Gaza. Jo crec que hi ha un poti-poti, no, de consideracions, i a vegades, fins i tot amb el criteri més objectivable possible, és difícil de saber què és el que fa que alguns temes entrin i d'altres no. Vull dir que, portant temps dedicant-nos a això, a vegades encara et sorprèn. I ara això, per què surt? No? Què és el que fa que una cosa entri i l'altra no? Doncs a vegades jo mateixa no ho tinc gaire clar. A vegades penses, realment no hi havia res més a la redacció. Llavors intentes com justificar, no hi ha prou mitjans, no sé, la convocatòria del CIE, que clar, sabem on està el CIE, no? Zona Franca, qui envia allà un equip a cobrir allò, no? Doncs també són uns recursos, és diferent si ho convoques a la plaça Sant Jaume, doncs també té, no? Aquí potser ja podem entrar en estratègies de què és el que fa que una cosa pugui entrar amb més facilitat o no, Però, bueno, en definitiva, sí que a vegades el que és un element comú, i ho veiem, és que quan són, i això respon també a un marc ideològic, cultural, que ha decidit que prescindeix de l'Església com un actor rellevant que té coses interessants a aportar, si no és perquè ens justifica aquestes estridències o aquestes ideologies. I descarta aquesta Església, llavors quan, no sé, allò que dèiem, dues notícies encadenades, no? Ens hi referirem quan serveix per dir, doncs, un seguit de tòpics, no? D'ideologia moral, sobre la sexualitat, sobre l'homosexualitat, sobre la pederàstia, no? I anem hi posant uns tòpics que van construint un estil i una tipologia d'església. Quan aquesta església té una acció social potent, l'actor que prové de l'església, que està exercint aquesta acció, que és rellevant, que és sostinguda en el temps, que té una afectació positiva sobre moltes persones, llavors diem el nom de l'entitat, però no la lliguem al pare i la mare, no? Com si diguéssim. Poso un exemple molt concret, recordo dues notícies encadenades, amb un TN, TV3, Televisió Pública, en què es parlava d'un cas d'abusos malaurat en una congregació, i evidentment, doncs allà va tipificar molt clar qui era, d'on venia, els anys en què va estar en aquella institució, façana cap aquí, és a dir, vam veure tots els detalls, quedava molt clar l'adhesió, no, d'aquella persona en el marc on estava circumscrita. I just després s'explica una iniciativa molt lloable de denúncia que es fa a l'Hospitalet, amb diferents entitats d'església, no, que coordinen un registre, no, de les persones sense llar que estan vivint a la ciutat, malvivint, no, que no tenen un habitatge digne, i tot això eren entitats d'església, totes elles, la majoria de les que hi participaven, però això era un detall menor que el periodista va considerar que no era rellevant de dir-ho, no, perquè al final el focus el van posar en un altre cantó. No? Doncs coses com aquestes les tenim contínuament, no? I responen a això, entenc, a un marc i a un model que tu has de justificar, i bueno, podríem parlar de titularitats, de propietats de mitjans i d'interessos diversos, perquè bueno, aquí podríem anar, suposo que ja anirà sortint, però d'entrada diria que tenim aquests temes sobre la taula. Escolta, Laura, és un plaer, així que... No, jo crec que quan deies això, jo crec que és molt, molt important també entendre que moltes vegades tampoc, no sé com dir-ho, hi ha una certa autoflagel·lació quan certa església no pot sortir als mitjans, oh, no hem sortit, no ho hem fet bé, estratègicament no tal. I jo crec que és important entendre el context estructural, no? I el que el context ho fa molt difícil, per el que deia abans, no? Per una banda, i com deia el Fernández Liria, no? L'esquerra ha regalat el cristianisme, quan ell explica, i ho explica molt bé, no? Diu, si era un missatge ètic molt potent que hagués pogut vehicular i hagués pogut generar comunitat d'una forma molt factible, i l'ha regalat. L'altra banda és tot el desprestigi públic de la institució, que aquí sí que a més a les enquestes és molt evident que és així, no? És a dir, l'Església Catòlica és una de les institucions pitjor valorades a nivell... Hi ha hagut també un cert interès en què això sigui o que això es mantingui i de quina manera, no?
i no vull dir que no hi hagi una culpa, però jo crec que sí que és important afegir el que deia Laura, no? Que hi ha unes condicions estructurals que fan molt difícil poder transmetre un altre missatge. També perquè els missatges fàcils, clars, dicotòmics, com el de cultura de la vida, cultura de la mort, són molt fàcils de transmetre a nivell de mitjans de comunicació. Uns missatges de complexitat, d'ambivalència, són molt més difícils, no? Puc dir una cosa sobre això? Justament pensava que a vegades ens obsessionem, i penso també des de la comunicació corporativa, ara estic treballant en una institució, no? Intentes explicar el que fas i que això formi part també d'aquest relat de l'actualitat, de l'agenda, etc., dels mitjans. I a vegades ens obsessionem en estar en l'actualitat, i l'actualitat té uns codis molt rígids, no? I els titulars donen pel que donen, i hi ha poc matís, no? Llavors hi ha potser altres registres de comunicació que permeten missatges més pausats, més tranquils, i recordo, i ara així en positiu per dir també alguna cosa a favor dels mitjans públics del nostre país, que va haver una temporada a Catalunya Ràdio que se'n van adonar que els continguts amb més visualitzacions de la temporada anterior havien estat dues entrevistes, una en un monjo de Montserrat i l'altra en una noia jove catòlica que parlava de la seva fe. Llavors els van fer trobar, els van fer coincidir i van crear un nou contingut, no? Clar, llavors penses, ostres, si vosaltres mateixos ho esteu veient, que això té interès, perquè al final parlem de coses essencials en les que, no, quan ens hi posem, donaríem per converses eternes, mai més ben dit, no? Això forma part de la vida essencial de les persones i ens condiciona les nostres opcions vitals. Ens remet allò que ens mou el cor, a les entranyes, a les mans, a la solidaritat, a la transformació del món. Tot això és importantíssim, no ho podem deixar com de banda perquè a vegades el que passa és que no ho sabem tractar, perquè no tenim un coneixement sobre el tema, no hi ha uns codis, no? També hi havia un periodista que deia que, clar, des del desconeixement és molt complicat parlar de religions, no? Com ho enganxes si no saps, no? En canvi, sempre hi ha l'exemple clàssic del registre del futbol, no? Tothom sap que és quan s'ha de pitar un penal o no, bueno, aquí entraríem en polèmiques de bars i així, però en principi a tothom té molt més clar el llenguatge d'això, no? En canvi les religions, bueno, ara naveguem una mica més, no? Rere, només aquest parèntesi per dir que hi ha també a vegades llum al final del túnel i que hi ha possibilitats, de dir coses. Exacte, dir coses, no? Quan parlàvem preparàvem aquest col·loqui, parlàvem de buscar noves veus, no? I van sortir el tema de la tribuna de Joan Carrera, que plega una vintena aproximadament d'entitats cristianes i que té, bueno, ha format també una certa xarxa també amb mitjans com el Punt Avui, etc., no? I té una certa projecció mediàtica. Seria un exemple de les noves veus de les quals parlem aquí o busquem o necessitem, la tribuna Carrera. Potser les persones que s'hi convoquen, no sé si són molt, molt noves, perquè les entitats són una mica de sempre, però sí que és veritat que aquest generen un espai, i això és molt important. Per això que dèiem, no? Que a vegades no tenim el lloc per trobar-nos, per parlar. La fe també la construïm des de la raó, no? Hem de poder tenir arguments per defensar la nostra fe, no? I aquests espais, el que jo sí que valoro és que es fa amb els altres, no? És un lloc on les petites microentitats que van fent el seu camí en paral·lel es troben i busquen els llocs compartits. I això és fonamental. És que no m'imagino una església construïda des d'un altre lloc que no sigui el de la trobada, no? Fet el Papa Francesc en el seu magisteri apunta contínuament cap aquí, no? La trobada amb els altres, ho llegim a la Fratelli Tutti, no? És una insistència constant. El lloc amb l'altre, no? I suposo que la tribuna fa una mica aquesta funció, no? De construir aquesta comunitat de creients des de l'estructura del pensament, donar criteris, no? Ajudar-nos a créixer com a església, més enllà d'allò que dèiem d'anar encasellant, no? I amb uns tòpics i... No, anem una mica més enllà, no? També, i això ho sabeu prou, si hi ha un dinar pel mig, doncs també facilita complicitats, no? És un format de trobada amable. Bé, fins aquí. I si hauria de fer un subratllat, seria que crec que aporta oxigen i esperança, no? I en el tema que estem tractant dels mitjans de comunicació, al final la tribuna busca col·locar, incidir o influir en aquesta agenda que dèiem de mitjans, no? Estem proposant
no? quan es fa la tribuna es proposen uns convidats que apunten el tema de la dona a l'església, què està passant amb el sínode, anem a comprendre-ho bé, què ha passat a Alemanya. Són temes que, no? com lliga política i església, què passa amb el compromís dels cristians. No? Potser aquest model que no acostuma a tenir tanta prèdica en els mitjans, a través d'aquest espai té una petita finestra, no? I això està bé. També va sortir buscant noves veus, precisament el col·lectiu de dones el Sembla Veu, no? Que en aquest cas situa el debat de la dona ja el fa transcendir a nivell eclesial, també, que crec que pot aportar en el paper de en la qüestió de l'emancipació de la dona des d'aquest punt de vista. Mm. Aquest moviment, que també mediàticament ha suscitat un cert interès, no?, en els darrers anys. És bonic parlar d'això quan veus moltes cares aquí que ja estan compromeses. Intentaré ser justa amb la descripció o apreciació, però bueno, d'entrada la meva perspectiva és molt optimista i positiva respecte al Sembla Veu. Penso que en primer lloc el que aporten és credibilitat. No? Una església que deien que té un desgast de discurs, no? el que està, bueno, credibilitat cap en fora, però també cap endins, no? Potser està fent com una mica d'exercici de contenció d'una diàspora que s'ha accelerat molt, no? Les comunitats, la gent marxa, perquè per moltes raons, però jo penso que el tema de la dona, el respecte als drets i llibertats i a la dignitat intrínseca de les persones, això no ens ho podem treure, no?, entre nosaltres des de la comunitat de cristians. I en canvi hi ha generacions joves que quan coneixen aquest moviment diuen, ah, si l'església és així, sí. No? Jo aquí no, llavors no me'n vaig. No? Això, bueno, parlant amb gent que ho ha viscut, penso que és bo. Són bones, diguéssim, perquè ens aporten aquesta credibilitat. És un bon moviment perquè aporta mètode, és a dir, la seva reivindicació la fi última, no?, d'aquesta fraternitat universal i de defensar que estem aquí per viure i conviure junts com a Església, la fan també justament des d'aquesta sinodalitat, en diàleg, compartint, escoltant, no?, aquesta gran paraula imprescindible, no?, ens hem d'escoltar més, des de l'obertura a la xarxa, no?, estan en diàleg a nivell interreligiós, amb altres associacions, no?, tenim aquí el Sembla Veu a Catalunya, però hi ha les Mujeres en la Iglesia a nivell d'Espanya, no?, i totes apòstols a França, Catholic Women Council a nivell de tot el món, i aquests llaços els han fet, i els estan continuant i mantenint, no?, això és una feinada de por, però té molt de valor, no?, després assenyalaria també com una virtut el to amb el que fan les seves reivindicacions i protestes, que és amable, que és alegre, que és positiu, que és constructiu, no? No sé, jo no m'apunto un barco que s'enfonsa, diguéssim, no? En canvi, el contagi aquest alegre ajuda molt, no?, a que la gent s'il·lusioni, és aire fresc. I després tenen com una capa més de fons, un sosteniment espiritual, no? És a dir, bueno, a les seves trobades, no només pinten pancartes, no?, sinó que preguen, i això, com a cristians, doncs, ho hem de fer. I jo crec que els donen un suport que les fan a més a fons, no?, i que fa reconèixer que això és un camí de llarg recorregut. Encara que és molt urgent d'atendre'l, serà llarg, no? I per tant, bueno, la contribució seva diria, en definitiva, que fan l'Església millor del que és, que la fan més acollidora, més fraterna, més autocrítica, i tornant al tema dels mitjans, que col·loquen a l'agenda uns temes importants. Cap a dins, doncs, el lideratge de la dona a l'Església, no? L'hem vist en el sínode, ha estat un tema que s'ha dit que és urgent tractar-lo, penso que s'ha anat empenyent des de molts àmbits i això és important de reconèixer-ho, i cap enfora l'agenda dels mitjans perquè aporta una imatge d'Església, doncs, diferent, més plural, no? Més oberta, més dels temps que d'avui, no? I tornant a aquest factor de cohesió que busca la tribuna Joan Carrera i d'aglutinar, no?, entitats, durant les darreres setmanes, molt recentment, hem vist també comunicats conjunts amb certa freqüència, no?, pel cas de primer de la vegada de Fam per Palestina, les entitats cristianes, no?, la mateixa, doncs, vintena d'entitats es van fer un manifest, pel tema de les presons fa pocs dies, amb la crisi
als centres penitenciaris també. Fa uns dies també han denunciat el clima bèl·lic internacional, no? Tots han sigut comunicats conjunts. Creus, Laura, que és una bona estratègia d'anar d'alguna manera en bloc, per dir-ho d'alguna manera, per tenir més incidència? Sempre és més rellevant, no?, quan som molts. Per fer incidència té sentit. També per fer església té encara més sentit, tens més força, no? Penso també l'1 de maig, en motiu, no?, del Dia del Treballador, treballadora, el tema de l'església pel treball decent. És a dir, hi ha uns temes, no?, en els que a vegades s'ha de ser una mica insistent perquè també des de la perspectiva mediàtica et reconeguin com un actor que és consistent, no? No és un flash d'un dia, no? No és una flor d'estiu, sinó que està allà i està fent un treball que té sentit. També penso que, i aquí hi juga aquest element essencial de coordinació, que un dels deures que té l'Església avui és passar de la protesta que dèiem, no?, del tema del rosari, de la protesta a la proposta, no? L'Església ha de poder passar de la protesta a la proposta, no?, a superar aquests tòpics, intentar anar a l'essencial, buscar sortides creatives, no?, als reptes socials d'avui. I després hem de poder explicar més el que fem, ja arribarem al que som o per què ho fem, no? Però primer què fem, què estem fent? Estem construint comunitats, buscar dades, aportar testimonis, posar-hi rostres creïbles, no? Allò que dèiem de gent consistent tenim, jo estic convençudíssima, ho sé, vull dir que em consta, hi ha molts testimonis que haurien d'estar en primera plana a vegades, no? Allò, relats de vida que tenen molt de pes, no? Que poden il·luminar i ajudar. I tornar a aquesta pregunta de què aportem per fer millor la vida dels altres, no? Com a cristians que estem fent, no? No per posar-nos medalles, i perquè a vegades surt allò de no, és que hem de ser molt humils i el que fem no ho hem d'explicar. Això també és un discurs d'església amb el que, com a periodista que he anat seguint aquests temes, m'ha fet molt de mal perquè volia explicar coses i no me les deixaven explicar. Pensava que no ho veieu, que això té valor, que també a través del missatge i el testimoni estàs transformant, no? Però bueno, en definitiva, que estaria bé aquesta, no, suggerir aquesta empatia cap a aquests testimonis que tenen un valor, i fer-ho de forma coordinada sempre és una bona idea, sí. La veritat és que, torno a dir, que és un plaer escoltar-li. En temes de comunicació li deixo tota la credibilitat a ella, que jo no tinc. No, jo crec que, i ara deies, a mi m'ha quedat el tema de l'entrevista que deies a Catalunya Ràdio, no? Era Catalunya Ràdio? Que jo crec que aquí sí que és important sobre la taula, no? Que posar sobre la taula, que hi ha una certa demanda de parlar de coses que tenen sentit, de parlar de temes morals, de parlar de temes complexes. I aquesta demanda està sobre la taula i no acabem de saber com donar-li resposta, no? I no, ningú acaba de saber com donar-hi resposta. Moltes vegades acaben sent gurus de l'autoajuda que amb quatre paraules senzilles ocupen un espai que potser hi hauria moltes altres relats que podrien sortir a la llum i que donarien o que serien capaços de vehicular aquestes necessitats, no? I això jo crec que qualsevol dels que donem classes a joves, a l'universitat, veiem que a la que obres aquests temes complexes, a la que dones un espai per treballar i tractar temes moralment difícils, hi ha un interès i la demanda de sentit és extraordinària. Aquesta necessitat de molta de la joventut actual de donar sentit a la vida, és que a més és gairebé una exigència, perquè els exigim que tinguin una vida amb sentit, que tinguin un projecte de vida, però com i de quina manera el construeixen, com i de quina manera busquen aquest sentit? I aquí hi ha una mena de desajust entre tot de joves que van buscant espais de sentit, relats de sentit, experiències de sentit, i potser una església que podria donar molta resposta, que podria en certa manera acompanyar, oferir des d'un debat complex, però també oferint espais on aquesta necessitat de sentit, aquesta interioritat es pogués desenvolupar, no? I aquí hi ha una mena de desajust, jo no sé, i a mi aquí m'és molt difícil, no? Mai sé si és un desajust de llenguatges, de temporalitats, d'espais, és a dir, però el que sí que veiem clar és que
molts dels joves actuals estan buscant desesperadament espais per construir el sentit. Per... En sociologia diem que vivim temps accelerats, però que hi ha la demanda d'aturar aquest temps accelerat, no? D'aquesta necessitat de... Hi ha resistències a aquests temps accelerats. Com i de quina manera l'Església, les entitats, tota la complexitat d'aquest món que ve del cristianisme pot ajudar a crear aquests espais de resistència, a difondre'ls. Aquí a mi m'és molt difícil, no? Però sí que jo crec que és un repte i és una mena de desajust que en algun moment s'hauria de poder treballar per poder encaixar, no? I no sé si m'explico bé, però... Sí. Ja per anar acabant i donar pas al col·loqui amb el públic, una darrera pregunta per la Laura. Aquí hi ha gent d'entitats cristianes. Quins creus que serien els aspectes claus a tenir en compte en la seva relació amb els mitjans per millorar-la? Jo crec que hem anat dient-hi algunes pistes. Tu has estat una mica... Sí, bastantes, però per sintetitzar una mica. Tu has estat una mica en els dos bàndols. Jo crec que, essencialment, l'Església ha de donar o ha de tenir, oferir una veu honesta. És a dir, no podem dir coses que no som. No? I per tant, reconèixer on som i des de la humilitat tirar endavant. No? Però torno una mica al que dèiem abans. No? A vegades sembla que l'Església hagi de dedicar-se a lliçonar sobre la vida dels altres. No? Aviam, quin és aquest espai de denúncia, de veu profètica, però a l'hora positiva? No? I, bueno, aquí posaria un interrogant, no? Però sí que hi ha uns conflictes que potser hem normalitzat, una acceleració que ens condiciona les vides d'una forma molt, molt determinant. No? Potser aquí ja iniciaria un programa d'església concret que sigui anem més a poc, no? Tots plegats, perquè si no, no hi ha espai per aquests joves, per atendre, per aquesta conversa d'un altre nivell. No? Això potser seria una prioritat. Crec que hem de portar senzillesa en els plantejaments, no ho sé, orientar aquestes desesperances, no? O reconduir-les. Què més tenir? Per aquí he notat que no hàgim dit el que dèiem, donar dades, humanitzar. Vam fer un debat a la parròquia de Sant Esteve de Granollers, mesos enrere, que organitzava el moviment de cristians de pobles i comarques. Van convidar l'Antoni Bassas i una mica li feien preguntes sobre la comunicació, l'església, que havia de canviar. No? I ell aviam si trobo la frase literalment, que no m'equivoqui, que no sé on l'he apuntat, però bàsicament venia a dir que no ens podíem especialitzar en el cantó fosc de la vida. El que dèiem, no? Anem a brillar. És a dir, hi ha coses que valen la pena d'explicar en positiu. No? Per què aquesta obsessió pel pecat? Passem pàgina d'això. No? No? O sigui, fem manifestacions davant d'una clínica abortista i què estem buscant amb això? A revictimitzar? No? Assenyalar la pobra dona que prou feina té i prou dolor? Com acompanyem? No? On som acompanyant tot el que ha portat a que aquesta persona estigui allà? No? Jo crec que hi ha unes línies que estan desateses i unes prioritats, no?, que potser s'haurien d'ordenar i que parlen d'un sistema ètic i de valors, no?, que donarien també molt de joc, però que calen espais per trobar-nos i comunicar-nos més. Estic convençuda d'això. Sí, sí. No sé si he respost una mica. Bé, donem pas a les vostres preguntes. En Joan Andreu té un micròfon per aquí, per qui vulgui preguntar alguna cosa. Plantejar alguna qüestió, la Mercè. Pepe. Res, moltes gràcies perquè m'interessa molt tot el que esteu dient. Jo us sentia i pensava que nosaltres, bueno, almenys em passa a mi, perquè potser és generacional, no? O sigui, hi ha també coses que hem deixat molt de banda, no? El tema de, anava a dir el tema de la litúrgia, d'haver treballat al CPL, té el seu punt. Vull dir que no ens costa molt expressar-nos en símbols i expressar, de vegades, jo, que a casa no érem de missa, quan vaig començar a aparèixer per aquest món, o sigui, a mi em costa molt agenollar-me o em costa molt fer qualsevol signe extern. No?
i crec que això ara és un cert dèficit. Com també treballar doncs, més, o sigui, això dels jacunes i les emocions és un rotllo, però diríem alguna cosa ens hem perdut nosaltres que, no, que som incapaços també de connectar amb aquesta part. I després jo crec que, bueno, ara parlo com a membre de l'ACO, no? Que nosaltres durant molts anys el que hem estat promovent molt ha sigut el nostre testimoni de compromís en els llocs i tal, no? Però bueno, de vegades o sigui, també convé que això s'expressi més públicament, no? I la comunicació, bueno, ara l'ACO està, penso que està ben resolta, però bueno, n'hem d'aprendre més amb això, no? O sigui, l'espai públic l'hem abandonat molt, no? Això que deies tu de l'esquerra. O sigui, jo crec que bueno, ara és una anècdota tonta, no? Però jo visc a Viladecans i fa pocs anys van obrir les platges, no? I llavors allà vam sortir a tots els diaris perquè es feia, o sigui, una part de la platja és nudista i si feia sexe així instantani, una cosa que en diuen dogging, no? I això sortia a tots els diaris i no pas negativament, és a dir, mira que liberals que som a Viladecans, però jo estic segur que si munten una processó de la Mare de Déu del Carme, el govern municipal i tots els partits s'haguessin posat les mans al cap. No? I aquesta tergiversació dels espais, del que abans era espai públic i espai privat, doncs també ens costa. A nosaltres ens costa molt expressar això de muntar una pregària en públic. Amb això els alcem la veu i el CIE ens hi va ajudant, però hem de ser més com més agosarats, no? I no sé, bueno, jo crec que, no, que també el programa que fem des de la Pastoral Obrera de Catalunya, faig propaganda, que és el Llevat dins la pasta, a mi, a part, és un programa que fem a Ràdio Estel setmanalment, que ens costa molt d'esforç, però jo em quedo parada que ja portem gairebé 200 programes de simplement experiències de persones senzilles i d'entitats petites que estan fent alguna cosa esperançadora, no? I bueno, no és que tinguem gaire repercussió, o sigui, no, el mercat no ens el mengem, però a mi, jo crec que per nosaltres mateixos això és tot un símbol, no? Bueno, que em fa pensar que m'agrada molt bé el que diem. Un apunt, Mercè, que has dit, tenim la comunicació ben resolta, quan em preguntaves pistes o consells o què recomanaria, professionalitzeu la comunicació. És a dir, té uns codis, té uns temps, té un llenguatge, això hi ha gent que ho sap, hi ha gent que està formada, hi ha gent que està formada en xarxes socials, vull dir, busqueu un petit recurs perquè això ho pugui fer algú que en sap, no? No ens posaríem a... Bueno, a vegades sí que hi ha esglésies que fan instal·lacions elèctriques d'aquella manera, però vull dir que demanes un electricista que vingui, no? Algú que coneix la professió a fer segons què, doncs en comunicació igual, eh? I es pot remunerar i no passa res. No és pecat. Dues cosetes, doncs el dissabte que ve no farem doncs, una expressió al carrer en rosaris, eh? Però sí que farem una expressió en la fe doncs, fent un manifest a la plaça al costat de la catedral de Terrassa, perquè complim 20 anys de la Pastoral Obrera de Terrassa, al carrer, i per les víctimes de l'accident laboral, de tot el tema de la salut i de més. No és el mateix que la línia que altres, de l'extrema dreta o d'altres maneres de viure la fe, però sí que és veritat que l'última vegada que ho vam fer vam posar una miqueta de pegues les mateixes persones d'allà de la catedral. Però bueno, vam veure que va funcionar, que vam fer una pregària, que realment vam fer un manifest, testimonis havien i aquí ho farem igual. Allà a les Terrasses és igual que allà de Terrassa, no, a mi ho escoltaran també el que diuen i més. Jo crec que és molt important també la comunicació a partir del testimoni sense vergonya. Sense vergonya. Vull dir que... I després, el títol és diàleg, però
però jo li donava voltes i totes aquestes manifestacions que s'han sortit i, bueno, i la gent que porten anys a l'església, no? Com és possible dialogar, doncs, amb persones que tenen aquesta idea de la cultura de la vida i de l'amor i de més, i altres persones dins de l'església que porten anys de mirar la manera realment de que l'evangeli sigui un evangeli encarnat a la vida, no? Que fessi, com diu el papa francès, el bisbe de Roma, olor a ovella, tota, no sé, a realitat. Jo he intentat fer aquest diàleg, però sí que és veritat que ho heu comentat vosaltres. Hi ha uns codis, no?, que el diàleg s'ha de construir a partir de respecte, d'apropar-nos, que és un eix i no que ens separa. Però sí que és veritat que tot el que està sortint ara, jo, a mi em diu, a mi ja me posen el títol allà al bisbat de Terrassa, el de l'obrera, ja me posen el títol de l'obrera, el capellà de l'obrera i demés. I algú se l'ha escapat a dir-me el cura rojo. No? Ja ens posa etiquetes i jo intento, i vas a tot el que pugui anar, i vas a més, per dir, no, si jo us estimo també a vosaltres, és igual que la línia que tingueu, però no sé, el diàleg és una assignatura pendent, de veritat, Podem caure també, caure de dir els quicos i l'altre, el del Hakuna Banana, bueno, Hakuna Banana no, però tenia Hakuna, no? Hakuna i totes aquestes coses que s'ha de respectar, i intento apropar-me també, perquè hi ha una sèrie de persones que estan, bueno, i fan ells també proselitisme, Fan proselitisme. Aco no ho fan així, són més, no sé, humils, no anem aquí, a veure, vinga, apunta't a l'Aco. No sé, i bueno, vosaltres sou testimoni del que esteu aquí. És molt difícil contestar perquè, bueno, primer del tema del manifest, jo crec que és molt important aquest reclaim the streets, és a dir, ocupar els espais i ser-hi i participar-hi amb això tot el tema de... A mi m'ha fet pensar el tema que has dit de la vergonya i ara quan deies de dialogar i el proselitisme, no? Clar, jo en sociologia sempre diem que la vergonya, malgrat que és una emoció individual, és una emoció social, no? I que reflecteix quan tu sents vergonya és que estàs fora de lloc i per tant algú t'està sentint que estàs fora de lloc, no? I durant molts anys, i reivindicar una identitat religiosa, t'han fet sentir fora de lloc, no? Hi ha hagut una certa vergonya. Si jo, i fins i tot a Sociologia de la Religió, pregunto qui es crea en aquesta classe, hi ha molt poca gent que m'ho digui en públic, potser després algú ve, etc. Qui m'ho diu a vegades? Algú que és d'una altra religió, jo té, per exemple, quan tinc un alumne bahai, el primer dia ja aixeca la mà i ho explica a la classe, o quan, i aquí què hi ha? Hi ha els que hi han convertit la vergonya en un motiu d'orgull, no? Moltes vegades la gent que està en situacions de minoria cognitiva pot o viure aquesta vergonya o reconvertir-la en una som minoria i estic orgullós de ser minoria i vaig exposar-ho públicament. Clar, jo crec que aquí una part del catolicisme molt conservador ha sigut molt hàbil els últims anys en convertir la vergonya en orgull. I això, per exemple, amb aquest investigador basc, el Joseba García, que fèiem entrevistes a joves molt implicats en moviments d'aquest tipus, al País Basc, a Madrid, clar, n'hi havia un, per exemple, que el testimoni era, que l'explicava la revista, el testimoni era molt, molt clar, ell ens deia... mis padres quieren que vaya a Navarra, a la universidad, pero yo quiero ir a la Complutense porque voy a guerrear, porque quiero... És a dir, ell ho deia, és una entrevista que va fer el Josep, jo l'he llegida, no?, el que deia, i clar, ell ho deia com un orgull, jo vaig a la Complutense a Madrid perquè vull fer això, no? Aquesta, i el Hakuna, o ara l'altre dia que veia el cartell aquest, que si el podeu trobar o si no, després de la Fiesta de Resurrecció, el DJ no sé qui, Hakuna, és convertir una comunitat que del que abans era vergonya sigui orgull. Quan aquest orgull es converteix en frontera, no, és molt difícil el diàleg, no? I més amb algú que està avergonyit. És a dir, clar, aquí hi ha com una mena de decalatge, no?
i em sap greu perquè no tinc solucions de res, no? Però sí que el tema de la vergonya, jo crec que has tocat un tema molt important. I com ens hi posis, com, no? Però la Laura segur que té més. No, pensava en gent que he conegut que ha fet aquesta funció de frontissa dins l'església, no? Cas d'una ermitana que hi ha al priorat, que pregava per la comunió de l'església, no? O sigui, la seva vocació era la comunió. I això té no sé, té un què, no? Té un què molt important, no? De no descartar de la mateixa manera que no ens agrada que ens descartin a nosaltres com a interlocutors vàlids o com a persones de fe que podem aportar alguna cosa, no? Que hi hagi veus que no tinguin alguna cosa, no? On ens podem agafar i anem a construir plegats, no? Com es fa? Tampoc no ho tinc gaire clar. No ho sé. No ho sé perquè jo crec que també és una experiència compartida per tots els que estem aquí, de vegades sentir-se més a prop de gent que manifesta estar fora de l'església i amb un argumentari molt sòlid, que amb determinades persones que també et defensaran, que estan a dins i que van amb la bandera, no? Però que és un camí que s'ha de recórrer, segur. Segur, perquè som, no? Hi ha una línia, vull dir, com a cristians estem cridats a viure la fe en el món, no? I aquesta gent també forma part del món. Vull dir que no ho sé, però que hi ha una feina per fer, els espais no sé quins són, perquè realment quan mirem les agendes de l'Església, els actes no és que estiguin blindats o tancats, la porta aquí és oberta, no? Però és complicat, no? que assistim mútuament als actes, perquè al final també, com deia la Mercè, ens sentim còmodes amb uns registres, amb una litúrgia, amb unes llums, no? Potser, o amb l'absència de llum, o amb una gestualitat. Tot això són llenguatges, és comunicació, al final, i són relacions. Bueno, sí, és molta sociologia, però... però bueno, al final són persones i no podem demonitzar els altres, no? Ningú, no? No hauríem de demonitzar ningú, no? Per tant, sempre ha d'haver-hi una oportunitat. I recordo una... no sé si és oportú, o si podria ser coincident la cita, però en Magrinyà, no? Jesuïta, recordo una entrevista amb ell a la Cova de Manresa que em deia... no? La seva experiència era que estimant les persones canviaven, no? Les persones, el fet d'estimar-les. Doncs potser si veiem, no? Alguna cosa que podem aportar en l'altre a partir d'una relació d'amor, no? I per tant d'una relació que prèviament ha d'haver estat de proximitat, en algun espai de trobada, el que sigui, ha d'existir, perquè si no, que anem a aquesta societat polaritzada on tu ets el dolent i jo sóc el bo, i tots els diàlegs queden d'entrada sepultats per aquesta perspectiva, és que és impossible que ens trobem, no? Aquesta seria la darrera pregunta. Sí? No, és que de fet m'ha fet pensar alguna de les coses que heu dit amb una experiència de fa no fa gaire. Em van fer una entrevista que després va tenir ressò i em van fer una altra entrevista, aquesta vegada a la ràdio, a la SER. I la veritat és que el diàleg amb la periodista va ser molt honest, molt senzill, va ser preciós. Abans, durant l'entrevista i després de l'entrevista, no? I ella mateixa, una de les coses que deia, no? Clar, ella deia, jo sóc agnòstica, diu, i clar, és que jo tot això és que ho desconec. Confessava que no sabia massa com abordar les qüestions, no? Totes aquestes qüestions del món de l'església, de la religió, no? Que li passava, que ella va confessar després que ella tenia un cert interès, però que no sabia com fer-ho, no? Això, una de les coses que em sembla que ressonava el que vosaltres dèieu. Però de l'altra, quan va acabar l'entrevista, va dir això que heu dit, de que hi ha una necessitat de coses autèntiques, que la gent recerca, que la gent... Ella deia, però és que això l'hauríeu de no a mi personalment, no? Sinó el que jo traspuava, deixava entreveure, no? Diu, però és que això s'hauria de conèixer més, perquè això hi ha gent que potser ho cerca. No? És a dir, que em confirmava
aquestes dues coses, no? El desconeixement d'alguns professionals, per tant, no hi ha mala voluntat, potser hi ha un context estructural que deixa de banda tot el món de l'Església o només l'interessa amb les coses així més cridaneres, no? Però a l'altra banda, aquesta recerca que hi ha, i com dèiem al treball que estan fent una mica de la eclesialitat de la joc, hi ha gent que cerca espiritualitat perquè la cerca fora de l'Església perquè pensa que l'Església no n'hi pot trobar. No que no hi hagi, sinó que està convençuda que no n'hi pot trobar, perquè l'Església s'associa a determinades coses, no? Bé, a mi em sembla que per aquí hi ha algunes pistes, no? Que em sembla que això des de l'autenticitat que deies tu, m'ha agradat molt, no? Només no voler estar als mitjans per estar. Jo, la veritat, que l'altre dia quan em van preguntar, dic, prou d'entrevistes. M'han fet dues entrevistes, no vull més entrevistes, no? Perquè això és una altra cosa, és a dir, que hem d'estar als mitjans per què? Per estar? No. Jo crec que quan hi hagi algun reclam sí que hem d'estar, i des de l'autenticitat, millor o pitjor, és igual, no? Però jo crec que això es capta. Quan una cosa és autèntica, jo crec que enmig de tanta fullaraca i tanta, no? I tant de soroll, jo crec que això és, la gent té una intuïció i sap apreciar, no? Jo crec que, convençuts d'això, les nostres presències als mitjans, jo crec que estic d'acord, que hauria d'anar en aquest sentit i no buscar una mica estar, com sembla que altres ho busquen, no? De buscar per estar per estar, per aparèixer, i amb aquest sentit més de combat i d'identitari, no? Com aquí anava la Complutense. Sí. Sí. Amén. Totalment d'acord. Sí, sí. Sí, és un bon missatge, no? Per enllaçar això, no? Aquesta idea que, bueno, que ara l'havia posat sobre la taula. Bé, em sembla que ja ho heu dit tot, però pensava en un fet i un testimoni recent que probablement hem vist tots per la televisió dissabte passat, no? El testimoni que va donar el gran filòsof Francesc Torralba arran de la mort del seu fill. No sé si us ho heu fixat, però en aquell plató es va fer un silenci amb el testimoni que ell donava de com havia viscut aquesta mort, no? I penso que el testimoni és clau amb aquesta comunicació de què és la vida cristiana i del missatge cristià, no? I després també pensava, doncs, en una època ja molt passada aquí al nostre país, però perquè ens animem, potser no podrem reproduir la mateixa experiència, però potser podem trobar camins similars, no? Penso en l'experiència d'un moviment que hi va haver-hi de l'any 32 fins al 36 aquí a Catalunya, que es deia, el moviment es deia Federació de Joves Cristians de Catalunya, no? Que en aquests pocs anys va plegar més de 8.000 joves. Com es preparaven aquests joves? Es preparaven de cara al pensament, és a dir, la reflexió, i perquè aquesta reflexió, doncs, els nodria la seva espiritualitat, però també els facultava després per l'acció, no? I això és bàsic en la doctrina social de l'Església de tots els temps, no? El pensament de cara a una acció. No, hi ha una espiritualitat que alimenta l'espiritualitat, tant el pensament, la reflexió, com l'acció, no? I jo crec que ja portem bastants anys, sobretot aquí a casa nostra, d'una deficiència de formació dels nostres joves i dels nostres infants, no? Que ja des de petits puguin anar trobant aquesta llet, diríem, aquest aliment, perquè es pugui fer créixer en l'àmbit doncs espiritual, no? I estic completament d'acord, trobes persones adultes i joves que veus que els hi dones una miqueta de pista així d'espiritual i en demanen més, no? Perquè estem fets així, estem fets per omplir aquest buit que tenim moltes vegades espiritual, no? Bé, només volia posar aquest testimoni.
vol reflexionar? Si no hi ha més paraules, tenim temps per fer una mica de resum que li hem demanat al Quim si et pots acostar aquí. I en comptes de fer-ho així, és que queda una mica estrany, com que això quedarà gravat, que hi hagi així una veu que fa una aportació així una mica més llarga, no? Queda. Jo t'aguanto el micro. Sí. Doncs així fem una mica de síntesi i lliguem les coses tan interessants que ens han dit. Bueno, resum ja... Però he pensat fer un resum obert, és a dir, plantejar més coses i algunes que m'han fet pensar. Bueno, hem començat analitzant l'extrema dreta, que ho ha fet molt bé la Mar, i he après moltes coses del seu anàlisi. I la visió sociològica que ell ha fet, ens podríem preguntar, perquè la visió sociològica es pregunta per tipificar els processos, el context social, no, les causes, ens podríem preguntar la visió psicològica també, no? Persones que per la seva manera de ser converteixen el canvi en caos i per tant s'ha d'evitar el caos. Podríem pensar en la visió ètica humanista que també ha sortit per aquí, tant amb la Laura com amb la Mar, no? Des d'aquest punt de vista, pues, com analitzar l'extrema dreta, si té racionalitat, si té una ètica d'estimació o no. Bueno, des del punt de vista de la visió religiosa, si és una adulteració de la religió, si és una pseudo-religió, si no és una religió, més o menys també ha sortit. Des de la visió cristiana, és cristianisme, aquesta extrema dreta eclesial? És evangèlica? Des de quina teologia? Hi ha moltes teologies. Segons quina teologia, podem dir d'una manera o d'una altra. Segons quina experiència pastoral, pràctica, celebrativa, etc., també podem. Això seria com un primer punt. Un segon punt seria el tema de les causes. Ha sortit l'Església, el desprestigi que té, que no pot, no, molta gent no troba espiritualitat en l'Església catòlica. Hi ha interès en que també es vegi així o s'exageri així. Jo posaria encara, si anem més endintre, no solament l'extrema dreta eclesial, sinó l'extrema dreta social, que està creixent, com sabeu, a Europa i als Estats Units. Bueno, aquí seria una mica llarg, però jo diria que a vegades a mi fa pensar en els anys 30. Per què va aparèixer el feixisme als anys 30? Per què ara apareix? Hi ha com una paradoxa. Per un cantó veiem que les esquerres i les dretes no acaben de solucionar els problemes fonamentals que té el món, ni l'ecologia ni la desigualtat. L'extrema dreta s'agafa això d'una manera simplista, també ho heu comentat molt bé, però no soluciona aquests problemes, sinó que reforça el sistema. En el fons està posada per reforçar el sistema, però amb un sistema que té moltes esquerdes i que molts moviments socials les veuen, les tracten, les denuncien i intenten transformar aquestes estructures. El capitalisme jo crec que li interessa bastant desprestigiar el potencial transformador de les religions, de les espiritualitats i de les savieses de la humanitat. Un altre punt seria que això també passa amb altres religions. El fonamentalisme el veiem en el protestantisme, veiem també posicions d'extrema dreta en l'islam, en els jueus, en l'ortodoxia, etc. Un altre punt, això de l'esquerra, que ho he dit molt bé, m'ha semblat una bona apreciació, que ha regalat doncs, tota la part ètica i tal, i també, com ja he comentat, penso que l'esquerra des de fa temps al nostre país, per diferents raons que ara seria llarg d'explicar també, no valora prou aquest potencial transformador de l'espiritualitat. Un altre punt. Davant dels mitjans de comunicació, jo crec que tenim dues opcions i que han sortit aquí més o menys, que són complementàries. No? Una opció és ser-hi en els mitjans. Ara bé,
com deia el Pepe ara, no? En quins mitjans hi hem de ser bé? Perquè hi ha mitjans que darrere hi ha interessos de lucre molt importants. I com hi hem de ser? I quan hi hem de ser? Una altra opció és anar fent la nostra feina i si algun dia ens demanen treure la pota, no? És una altra opció. Però què ens passa? Jo crec que tenim un problema amb els temes de privat i públic. Com que la presència pública de l'Església en aquest país durant 40 anys de dictadura i si anem enrere encara més, és una presència que els cristians, els que estem aquí i molts altres que poden compartir aquesta visió nostra, no hi estem d'acord perquè no volem dominar l'espai públic, que a més és plural i no tenim per què. Tenim un problema que ens fa una certa recança o reticència en tenir presència pública. Anem tenint, anem aprenent, però jo aquesta distinció entre privat i públic sempre m'ha creat un problema. Jo crec que hauríem d'intervenir en el camp social, que és una altra manera de trencar aquest esquema que jo crec que és bastant del capital també. Finalment han sortit alternatives molt interessants, perquè hi ha una demanda de sentit, ho heu dit molt clar, cal espais de diàleg, espais de trobada, sobretot entre els joves ha sortit molt, espais de diàleg intrareligiós, i aquí hi ha el problema de no demonitzar els altres, però sí que hem de deconstruir la ideologia de l'extrema dreta, que com deia la Mar, separa cultura de vida i cultura de mort, en temps de Jesús era pur i impur. I Jesús es va dedicar molt de temps a deconstruir aquesta ideologia dels escribes i fariseus. Les alternatives, com han sortit, és el testimoni d'experiències de vida reals. Finalment ha sortit lo de la Federació de Joves Cristians. Jo fa temps que penso que potser seria interessant un moviment de joves interreligiós aquí a Catalunya. Gràcies. Molt bé, Quim. Doncs Jordi, si vols acabar. Moltes gràcies a tots per la vostra presència aquí. Alguns ja han marxat per la presentació del llibre del Xavier Morlans, que tenia lloc simultàniament, i si algú encara hi està interessat encara hi som a temps. Recordem que han deixat Cristianisme i Justícia ha cedit l'espai de Frank desinteressadament i que l'ACO ha col·locat una bústia allà per fer-hi un donatiu per la casa. Moltes gràcies i fins la propera. Gràcies.